té l'aspecte de la seca als vostres adolescents favorits. Ja sabeu que és de xenses, no? Bueno, Sòsia, tu, deixa'm pujar, va, tio! Ai, no, deixa'm... Bueno, els del públic, podeu callar! Vale. Que podeu callar, els del públic! Vale, que avui estem aquí tots reunits. Creu que no tinc un antena, al darrere. Estem aquí tots reunits per inaugurar el... com es diu? Com es diu? Banca, no sé què, com es diu, el Monopoli? Ah, sí, la caixa. Ah, per cert, públic, callar! Parlem. Ai, està desenfocat. Ah, aquí. Bueno, ara ens passem a l'arquitecte, que ja sabeu qui. I això, arquitecte, per què? I et passarà un altre cop amb lo del nou ajuntament? Jope, la càmera no s'ajusta. No ho sé, però... tu has vist que és d'aquí al costat? Fa mala espina. No sé. No sé, bueno, crec que són lladres. Ah, sí? Aquí! Rubén. Hem atracat $1.000.000. Què et sembla? Hem posat una bomba, o sigui que no us pulseu, o sigui que... Calleu! Tenim hostatges! Calleu-vos, collons! Correu, fugint, que ens atrapen! Vinga! Correu! Espereu, que jo em quedo traçat! Que ve algú, que ve un cotxe! Ai, que ens aixafa! Merda, ja ens ha aixafat! Mireu! Ai, aquell idiota ens està atropellant!